Característiques. Es tracta d'una pintura que vol seduir representant escenes de seducció. El quadre agrada a condició que contingui plaer. Els moments feliços constitueixen el tema. El contingut narratiu amb què l'artista vol revelar les sensacions agradables. Es tracta, en definitiva, d'un afer galant, d'una traslació a la tela de les distingides festes a l'aire lliure, tan populars en la societat cortesana del segle XVIII. Representa la peregrinació a Citèria, l'illa sagrada de Venus, deessa de l'amor, on els zèfirs la van portar després del seu naixement. Watteau inventa un gènere nou, en què la comèdia transcorre en la naturalesa i s'hi barreja, mentre s'esborra la distinció entre l'espectacle teatral i la cerimònia mundana. Quan situa els actors i enamorats sota els arbres, ofereix l'exemple d'una festa possible i improbable alhora. Aquests actors, aquestes grans dames, aquests camperols, han estat barrejats d'aquesta manera? On es trobaria tanta confiança i tendresa fora del somni de Watteau? Malgrat alguns cupidos, l'escena no té lloc a l'Arcàdia. Citèria és un paisatge de França, introduint algunes imperfeccions en les formes, un nas tort, un somriure forçat, Watteau es vol mantenir en el que és humà i renuncia a un paradís quimèric. El repugna el fet de disfressar els seus personatges en figures de la mitologia. Més subtilment, erigeix al cor dels seus boscos les estàtues de les divinitats paganes, testimonis discrets dels plaers dels quals són la figura divinitzada. Les parelles s'allunyen de l'estàtua de Venus després d'haver-hi deixat les ofrenes. L'homenatge ja ha acabat i l'estàtua es quedarà sola. Iconografia i composició. El cel vespertí suggereix un contrapunt melanconiós a la part alegre del tema. Fa la impressió que el dia de l'amor haurà acabat quan els enamorats retornin a la nau que els espera per a tornar-los a la realitat. Els amorets, alguns empenyen la comitiva cap al vaixell, són les úniques divinitats de l'antiguitat que Watteau acull en la tela. Cansats dels déus grecs, els artistes del rococó buscaven en la natura la seva guia i la seva inspiració i només es referien a aquells déus com a joc o picada d'ull romàntica. En l'extrem esquerre del quadre, un amoret intenta llançar una fletxa al revés a una parella d'enamorats. Si els toqués, el seu amor s'extingiria. Però un altre de més benevolent frustra els seus plans. Les diferents parelles que integren la comitiva es podrien entendre com una de sola, retratada en les fases successives d'un procés psicològic, com els fotogrames d'una pel·lícula i com la pintura medieval resolia la temporalitat mitjançant escenes simultànies. Als peus de Venus, una noia juga amb el ventall. La manera d'agafar-lo i de moure'l constituïa un llenguatge secret que utilitzaven els enamorats, de vegades sotmesos a una estricta vigilància per a comunicar-se. L'estàtua sembla gairebé viva, tret típic de Watteau, en què les estàtues de pedra dels quadres semblen a punt d'esdevenir de carn i ossos. Entre els objectes col·locats als seus peus es veuen armes i armadures, una lira i llibres, que representen la guerra, les arts i el saber. Watteau condueix la mirada de dreta a esquerra, seguint una línia que puja i baixa, com una frase musical. De vegades trenca el ritme com, per exemple, amb l'home que sosté el bastó al centre de l'escena. Com Mozart, 35 anys més jove que Watteau, jugava amb textures i colors musicals i li encantaven les modulacions del fraseig. Aquest quadre de Watteau és com una melodia mozartiana visual. Podem seguir amb la mirada les línies i corbes de la composició, aturant-nos en detalls i imbuint-nos de textures i colors.